La primera fira de consum responsable, instal·lada a la plaça de Catalunya fins al 4 de gener, vol donar a conèixer entre la ciutadania aquells productes, serveis i activitats que promouen un consum responsable i de proximitat i que a més ajuden persones amb dificultats com el Segundo. Estic a la Fundació Acollida d'Esperança des de fa uns anys. Vaig anar allà per... m'havia de recuperar. Estava en una situació personal molt crítica. Estava ficat en temes de drogues, en temes de tot, no? I estic treballant per la Fundació en una horta que tenim a Fortià, una horta ecològica. Llavors, els productes que plantem en aquesta horta es processen nosaltres mateixos. Som una entitat d'inserció laboral de persones amb discapacitat intel·lectual i problemes de salut mental. Cada peça, cada petita bola, està feta a mà per persones amb discapacitat intel·lectual. Llavors, és una activitat d'ocupació terapèutica que els permet poder treballar diferents aspectes doncs, de relació amb els companys, de treball, de responsabilitat. Com ells, una seixantena d'entitats s'apleguen als voltants de la plaça més cèntrica de Barcelona per celebrar un Nadal en què els conceptes sostenibilitat, economia comunitària o finances ètiques també han de ser els protagonistes. Durant aquests 14 dies visualitzaran que hi ha productes, que hi ha serveis i que hi ha activitats i en aquestes dates tindran davant dels monstres del consum massiu que envolten la plaça, trobaran projectes petitets, modestos, però amb els quals, si volen comprar i fer un regal, ho faran adquirint productes i serveis amb un valor social. Són propostes diferents enfront del consumisme massiu, projectes viables, amb un alt retorn social i ambiental que qui ho vulgui pot conèixer de primera mà gràcies a la fira.